Benvinguts i benvingudes un dia més al podcast Generació X, episodi número 37, gravat als tòrrids estudis de Generació X. Hola, Soler, com estàs? Hola, benvinguts i benvingudes a les caloroses tardes de Generació X. Quina calor que fot. És insuportable. Estem aquí a uns 30 graus ara mateix gravant, amb un ventilador de propaganda d'aquells que té 2 revolucions per minut, pràcticament. Sí. I això, uns 30 graus. A mi m'estan volant els pocs cabells que tinc. Mare meva. Escolta, per què hem sigui ficat... per l'audiència, per això, eh? Oh, sí, home, sí. Mira que estàvem pensant de si fer vacances o no fer vacances. No pot ser. Perquè molts podcasts a l'agost tanquen, baixen la persiana i diuen, tornem al setembre amb les piles recarregades. Què collons? A Generació X no fem aquestes coses. No fem vacances. I aquí estem. Bueno, sí que les fem pel juny. Ho fem tot partit i vinga. I aquí estem suant com porcs, però molt motivats per compartir amb vosaltres de què parlem avui, Soler. Bueno, motivat estàs tu, perquè després haurem de parlar de què tens, perquè hi ha alguna connexió entre tu i el David Hasselhoff que jo m'he perdut. Sí? No sé per què. No ho sé, no sé si és aquell pit pelut, però no haurem de parlar algun dia o altre. Però avui parlarem de Baywatch. Ojo, eh? Hòstia. Ojo, eh? Sèrie mítica. Per això hem posat la cançó del principi, eh? Sí, de la nostra joventut. Narcotitzats anem. Narcotitzats. Però va, vinga. Molt bé. Anem al follow-up? Va, comencem. Folligat. Actualitat. Per què ens han bloquejat a Rússia un altre cop? Què hem fet, l'actualitat o el podcast follow-up? Podcast follow-up? Ara havia pensat ja. No. Vaig hiperexcitat avui. Ens han bloquejat? Bueno, ja saps que Rússia normalment ens bloquegen, però per què aquesta vegada? Són molt fins. I amb l'últim episodi que vam tractar cançons de l'estiu, ens van bloquejar per vàries. Però saps per quina cançó també ens van bloquejar? No ho sé. Una d'un tractor? No! Sí! El tractor amarillo no els agrada a Rússia. Oh, clar, perquè deu ser amarillo d'Ucrania. No ho sé. No ho sé, però vaig veure, i mira que n'hi havia bastantes, que no acceptaven, en vam posar bastantes en aquell episodi, que per cert va tenir molt èxit. Sí o què? Sí, s'ha escoltat bastant, m'han arribat comentaris, etcètera. I també vaig fer l'entrega dels embotits solar a la Ruth. Poca broma, eh? Contentíssima. No, ja m'ho penso. Sí. És increïble quan em dones menjar i a més la gent respon. Sí, espectacular. Més n'havíem presentat amb una caixa. Moltes gràcies, embotit solar. Vam fer fotografies, eh? Les vam penjar. És veritat. Sí. Molt bé. Hem de renovar amb el Cònic, dius? Sí, tenim renovació. Bien. O sigui, la Montse es va posar en contacte amb nosaltres a principis d'agost, crec, sí? Principis d'agost, i va dir que la truquéssim un altre cop al setembre, que faríem alguna cosa. Molt bé. O sigui que bé, oli en un llum. Il·lusió, això. I tant que sí. Molt bé, doncs, a partir del setembre ja ens sentireu parlar. I per últim, vaig estar aquests dies a Andorra i vaig anar a un restaurant que ens va recomanar d'una botiga que vam anar prèviament a comprar alguna cosa, que es diu El Refugi Alpí, a baix Andorra la Vella. Sí. Vam menjar de collons. Oita! Una pierrat que et porten el filet tallat a trossets petits, et porten com una brasa, una llosa, i tu et vas fent els teus trossets. A més, pels que són o sou amants del formatge, jo no és el meu cas, hi havia fondue, raclets, també una altra cosa, com es diu? Tartiflet, que és algo patat amb ceba o alguna cosa així revolcat amb formatge. Je t'aime, mon amour? Oui. I té una pinta que el dia que anem a Andorra plegats, visita obligada, i l'afegim, si et sembla, a llocs on menjar de Generació X. Clar que sí, foli. Endavant. Molt bé. Ja ho tenim, anem a saco avui. Va, saco. Actualitat. Poca cosa avui. Poca cosa, però és agost. Compte quina cosa, eh? Sí, aquesta primera a mi m'ha deixat. Una notícia que vam veure que ara al setembre Sotheby's es diu? Sotheby's o alguna cosa així? Ja sabeu a què ens referim, a què ens refereixo. Aquest setembre sortegen... sortegen! Molt bé! Subhasta, perdó. Val. Sortejos només els fem nosaltres. Hi ha una lleugera diferència, entre una subhasta i un sorteig. Quan has dit sortegen, els ulls m'han fet xiribites. A partir d'aquesta temperatura ja les meves neures no treballen. Doncs subhasten objectes personals d'en Freddie Mercury. Carai. Que es veu que els tenia, o no sé si era una seva ex,
d'abans d'això, o una seva amiga íntima. Però tu recordes la corona i la capa mítica? Sí. Doncs es subestarà. I el piano que ell tenia també a casa per composar també subestarà. Mare meva. I he llegit que també subasten papers amb la lletra manuscrita de cançons mítiques com el We Are the Champions. Ja hi ha els preus de sortida? He vist preus de sortida de 50.000, 60.000 lliures i la cançó manuscrita de We Are the Champions a partir de 300.000 lliures o alguna cosa així. 300.000? Em sembla que em deia això, sí. He vist diversos articles que estava buscant informació i impressionat i més perquè tenia a casa, entres per la porta i tens allà amb un maniquí la corona i la capa de rei, que per cert eren rèpliques de la que porta en Charles. Charles? Sí? Bueno, que anteriorment devia portar, com es deia, l'home de la difunta reina? Home, no, el devia portar la reina, no cardis. Bueno, però el rei també en devia tenir una de corona, no? Sí, però vols dir que no li fotien una corona de baràtum a aquell home, que era un rei de plàstic. De plàstic, sí, clar, sí, una comprada a AliExpress. Va, pari. En fi... O sigui, 300.000. 300.000, si teniu 300.000 lliures... És que el canvi de la lliure està malament ara. 350 deuen ser, 360, no sé quin preu està. Bueno. No està al nostre abast. Val la pena que ho mirem o no per això? El què? Collons, l'enllaç... bueno, aquí és com a referència. És una notícia del 324. Bueno, ja ho buscarem. Si ho busqueu, hi ha milers de... Bueno, i ens en direm a Sotheby's directament. Ara m'agrada com es nota que parles anglès tu. Una altra, onomàstica. Vinga. Madonna, 65 tacos. Es conserva per això, No l'he vist últimament. No? L'última vegada que la vaig veure va ser al Festival d'Eurovisió de no sé on, d'Israel, em sembla que era, i collons. Aquest encara no el retransmetíem per... No. I mira que ens hagués donat joc l'actuació que va fer. Va ser aquell que va cantar malament? Sí. Vale. L'actuació me'n recordo. Però bueno, ho podem deixar en que un mal dia pot tenir tothom. Sí. Però la senyora s'ha de reconèixer que és una bèstia. Sí. Home, que 65 anys encara estigui fent gires. Doncs que... no sé on vaig sentir, Sí, perquè ha dit que... Perquè la va posposar, em sembla, per malaltia, i ara ha dit que ja torna a engegar i em sembla que comença aquí a Barcelona. No sé si és a l'octubre o novembre. Que ho va vendre tot, em sembla, amb 0, no? No hi ha entrades. Potser si truquem a Sotheby's potser en trobarem alguna. Sí, els preus segur que són més o menys d'aquest tipus de subhastes que fan, no? O sortejos, potser estem de sort i fan un sorteig. Truqui. Ja trucarem, a veure quins sorteig fan. En fi, anem a les nostres merdes. Vinga, va. Avui anem a pinyó, Un altre gat mort. Sí. Anem a pinyó. Quants en portem ja? 7 o 8? No ho sé, uns quants. Hòstia. O potser és el mateix que li anem restant vides. Que no n'hi deu encara... No n'hi queden gaires, sí. Està a punt de traspassar. Tu de merdes, jo a l'últim episodi comentava que anava en breu al Cap Roig. Sí. A veure la Lola Índigo. Sí. Em va agradar més el lloc que la Lola Índigo. Té un espectacle guapo, més de ball que de cantar, Però l'ambient... Però no et va convèncer. És que tampoc anaves perquè et convencés de res. No, ja sabia el que anava. Era més un show de ballarins i tal. Cada cop més tots aquests artistes nous van més hi havia 2 músics, un bateria i un guitarra, i prou. Els laterals amagats quasi darrere d'una tarima que hi havia molt alta, i suposo que hi havia més música gravada que no pas en directe. Però tot l'ambient pijillo, va agradar per però el lloc és molt bo, no he vist tant mai. És supercool. Vam fer un mojito de rigor allà on ens va recomanar. Clar que sí. I res, molt bé. I hi havia disjockey també, no? Sí, després hi havia un disjockey allà punxant, 4 tauletes per allà, la gent anava tothom d'etiqueta, nosaltres anàvem més de gent normal, pantalons curts, camises blanques, vestits llargs. Jo anava amb xancletes de dit. Hòstia, Jordi. Em van deixar entrar, per això no hi havia el segurata que estigui revisant. No, perquè no devia mirar sabates. Segurament. En fi, que molt bé. Tinc ganes de tornar-hi amb algú que... Algú que t'agradi. Que em pugui agradar, perquè saps el que més em va agradar? La proximitat que hi havia. Perquè com que és petit... Per això et carden aquestes hòsties. Sí, estàvem a la fila, no sé si 15 o no sé quina. I, hòstia, allò una visió totalment diferent del que estem acostumats amb grans esdeveniments d'aquests. En fi, molt xulo. Suposo que devia ser dels pocs que encara no havia anat a un concert a Cap Roig. A Cap Roig? Sí. Ja ho he tatxat de la llista. És molt recomanable, Molt bé, què més? Va, jo volia parlar de sèries avui. Bueno, aquesta setmana, perquè hem acabat el Ted Lasso a Apple TV, que és una sèrie molt recomanable. Ho vas comentar a l'últim episodi, Està molt bé aquesta sèrie. O sigui, si la podeu veure, mireu-se-la, perquè realment és d'un entrenador de futbol americà que va patar un club de futbol anglès, no en té ni puta idea del que és el futbol,
i, ostres, està molt ben lligada. Va amb un club de futbol anglès. I ell és exentrenador de futbol americà. Clar. Sí, no. I no ha vist mai ni una pilota de futbol. Interessant. No, està molt bé, I quantes temporades té? 3 temporades. Ja les heu liquidat totes? Sí. Molt bé. No, està molt bé. I comentar que demà ja... Bueno, demà, clar, és molt aventurat dir demà, però és el dia 23 d'agost, a la matinada, hi ha l'estrena d'Ahsoka, la nova Jedi de Star Wars, que tothom en parla. Sí? Sí, ja sé que tu no te la miraràs. No, perquè no conec el món i segurament has de tenir una mica de... has de conèixer el background que hi ha darrere tot això. No, has de tenir ganes. Ves que background és ganes. Però si porten no sé quants, 40 anys o 50 fotent sèries i personatges però és una Jedi. Sí, bueno, ja saps que no és el tipus de... No. Però ja ens la comentaràs. I tant, això espero. Molt bé. Per on ho fan, això? Això ho fan a Disney Plus. Vale. Collonut. Molt bé, doncs va. Els fans de Star Wars deveu estar... Sí, home, clar. Hi ha molta ebullició a les xarxes. El fan aquesta nit, dius? O sigui, crec que és a les 3 de la matinada d'avui. I el llevaràs o no? No, ni de broma. No pensava. No. Si és tan fora igual. No. Molt bé. Vinga, doncs va. Aquesta setmana anem una mica tard a gravar. Havíem de gravar la setmana passada i hem anat aquesta perquè vaig anar un parell de dies, 3 dies a Andorra, que ara feia uns anys que no hi anava. Ja ho havia avorrit bastant. Què dius perquè ara? He tingut la sort que des de petit ja hem anat anant a casa i tal. Els Pirineus no es pot avorrir mai. Avorrit perquè acabàvem anant, els únics que hi hem anat sempre anàvem a anar i tornar i ens anàvem allà a les botigues i això. I m'he reenamorat d'Andorra aquesta vegada. Que bé. Vam anar a Naturlàndia, que encara no hi hem anat, a Naturland, em sembla que es diu, amb una calor que matava. Però tot això va ser distret. Vam baixar pel Tobotron, es diu. Una tirolina que vas la més llarga que hi ha no sé on. I, bueno, típic, jocs d'aquests de proves i merdetes d'aquestes. Va ser distret. Vam anar a Tristaina, també, que feia molts anys que no havia pujat. Era com la Rambla. Era com de la Creu de Gurb. Sí, però si busques ja raconets, després ja es va dispersant la penya. I un altre dia me'n vaig anar jo sol, perquè la meva parella, la meva dona i la meva filla van anar a Caldea. És una cosa que no... tu, formatges i els aigües no et van. I jo me'n vaig anar amb el gos cap a voltar per Angolesters. Molt bé. Allà a la sombra, distrets i tal. I és un país que té coses per fer. Vaig veure quan buscava activitats d'aventura i tal. Hòstia, ara totes les estacions d'esquí es busquen la vida a l'estiu i tot arreu hi ha cosa, vol dir que molt distret. Molt bé. I a més vam descobrir un restaurant nou que ens van recomanar. Imagina't. Oli no en llum. Tot rodó. I ja per acabar, no sé si tens alguna cosa més, jo aquesta setmana anem al Port Aferrà de Sant Feliu de Guíxols. Hòstia, esteu ocupateu, no? Sí, vacances i s'ha d'aprofitar. Està molt bé, això. I anem a veure els Tallets i els Amics de les Arts. Perfecte. Aviam què tal. Molt bé. I els Amics no els aguanto ja. Jo tampoc. Però bueno, anem a veure els Tallets. Sembla que toquen primer els Tallets, després els Amics. Així es podràs anar al bar. Però bueno, és l'ambient, per allà, estiu, calor i aquestes coses habituals. Molt bé. En fi. Doncs va. Anem a la secció. Anem a la xitxa, va. Hòstia. Ja porteu els banyadors posats? Vermells, Vermells. Compte, perquè avui això va de... Els vigilantes de la playa. Baywatch. 15 anys, Déu-n'hi-do, no? Dius 15 o 15 anys? No, 15 anys. Sí. Aquells de la nostra joventut en què passàvem tardes, estones. Jo crec que ho feien a les 7 del vespre. Quan ja tornàvem de la piscina, després era el moment de veure el David, pelo en pecho, corrent per la platja desbocat. A càmera lenta. A càmera lenta, cert, amb aquells pectorals que anaven fent clac, clac. Sí. Terrible. Déu-n'hi-do, hem tingut una sensació aquí, aquella sensació de quan ho has viscut de jove que dius, ostres, com ho has disfrutat, com flipava en aquells moments, i el veure-ho ara al cap d'uns anys,
Quin xof. Molt malament. Que sí? Jo em vaig enganxar un de xiripa la setmana passada, quan ja sabíem que ho fèiem, i dic, hosti, ja que hi és, queda't i així també faràs una mica de guió. No vaig poder aguantar, És que a més els ritmes d'abans són totalment diferents. No vaig poder aguantar. A més, sortia una noia que no havia trucat amb enmig, Buchanan, no l'havia trucat quan havia tornat de no sé on, enmig estava superofès. Un desastre. Però un desastre, En fi, si la voleu veure, a Gol TV, és Gol TV, es diu? I fan totes aquestes sèries. Fan el Baywatch, el Coche Fantástico, l'Equipo A també, que algun dia hem de parlar de l'Equipo A. Un dia parlem de l'Equipo A. El tens entre cella i cella, però anem prioritzant el Hasselhoff i no ho sé. Bueno, aquí hi ha una tensió sexual no resolta, segur. No, Baywatch, socorristes, estiu, platja, no em diguis que no està ben ubicat. No, està molt ben lligat, molt ben lligat. No el farem per Nadal, aquest episodi. Amb una calor que espanta, està molt ben lligat. Veiem les imatges aquí de fons ara nosaltres i refresca una mica. Sí. Vaig a buscar i la vaig tirant quan mirem algun vídeo. Això estaria bé, allò, aquells vaporitzadors que, com es diu? Sí, és igual, amb aquest ventilador que tenim aquí. I tira cervesa aquí davant. En fi. Com a molt ens pot esquitxar una gota. Sí. No diem més tonteries. No, però realment és xof. Hem fet una mica de... Bueno, has fet aquí un exercici de Viquipèdia que està molt bé. Sí, buscar informacions i anècdotes de la sèrie, protagonistes... Per què es caracteritzava aquesta sèrie? Es caracteritzava pels banyadors vermells i en una segona instància es basava en els pits de les socorristes. Sí, jo diria que des del segon programa es van focalitzar molt. Van dir, calla que aquí tenim un filón. Ara en parlarem. Bueno. Així en resum, va estar en antena des del 89 fins al 2001. Jo quan ho he vist no m'ho he cregut. Doncs sí, 11 o 12 temporades. Mare meva, més de 200 capítols. Sí, hi va haver un spin-off que van fer el Baywatch Night, que feien com de Baywatch Nights o què és això? Alguna així. Jo no me'n recordava. Què és aquest merdot? Sí, van fer com un spin-off que no sé si en Mitch Buchanan feia com de detectiu privat això a la platja. Bueno, sí. Tens. Sí. Val. Bueno, però ell pagava des de molt abans. Perquè si no em sembla que se'n hagués anat a l'aigua mai més ben dit aquesta sèrie. Van fer 11 temporades i més de 200 capítols. No sé si 220 o una bestiesa així. És bestial. Va durar molt i estàvem tots enganxats. I te'n recordes? Devia ser època superpop, no, tot això? Pot ser o no? Hosti, pot ser. Sí, que hi havia els pòsters. A les portades sortien... Ells i elles. Més pameles que no pas Mitch Buchanan, poder. Bueno, Superpop era més Mitch Buchanan, perquè el Superpop estava més encarat a les noies, Sí, però jo recordo allà uns pòsters de la Sabrina i la Samantha Fox i la... No ens desviem del tema? Vinga, que ràpid has desenfundat. I va tenir més d'una sintonia aquesta sèrie. La primera... A mi la que has posat no és la que m'agrada més. És la de la primera temporada. Però a la segona temporada... Que és quan ja pagava ell? Correcte. El tio va dir, trencaré motllos. Hi va una mica de gir de guió. La segona temporada van canviar. I van posar aquesta, que ara et fico el tràiler, i si te'n recordes. Ara ja se m'està posant la pell de gallina. Perquè estem veient una onada, ara. Ho estem veient en vídeo nosaltres. Va. Baywatch. Onada gegant. Windsurf. Platges a tope a Califòrnia. I no tardarem res a dir... Biquinis. Hòstia, no m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Això si ho veigués en Rubiales de la Federació Espanyola es tornava boig aquí. Oitals! Corrent a càmera lenta de cara a la càmera. A mi aquest és el que m'agradava més. A New Me. Això sí que no havia entès mai, aquests de les barques. I aquest gest amb el catxarro, aquest sí que no té preu. El tenies guardat a la memòria? Ostres, aquest sí. Oita'l. Més d'un cop, surten mig corrent de cara a la càmera. Aquí anava de pilat, però oita'l. Aquí està molt atractiu, amb la camisa de lifeguard. Oita. Càmera lenta. De cara, mirant a la càmera fixament. I aquí la Pam... Has vist que va per sota l'aigua amb els ulls oberts? Sí. Hòstia, que professional. Molt. En Codi, que ha de ser Codi, em sembla. Ja.
Oita l'altre. Mare meva. Jordi, això és un bèstia, Aquesta era la Caroline, o Caroline. Vinga, més biquinis. Mare meva. Hauria estat interessant. I aquí les típiques proves de socorristes, te'n recordes? Ah, sí? Que es ficaven el dorsal aquí al braç i tot això, i tot el nano. Aquest en parlarem després, d'aquest bailet. Aquest m'encantava. He vist que has dit, has posat igual a Soler? Sí. Ves a la merda. Ara t'ho explicaré. Sí, no ho he posat jo. Ah, molt bé. Molt maco. Aquesta m'encantava a mi, l'Stephanie. Oitals. Sí. Semblen els 5. Hi havia, sí. Hosti, hi havia personatges molt mítics. El Mitch Buchanan, que ja l'hem dit, la CJ, que és la CJ. La CJ és la Pamela... La Pamela Anderson. La Casey Jen Parker. Després teníem un dels que també m'agradava molt a mi, era en Newmy, que era en Mike Newman. Que aquest també era l'únic socorrista de la que hi era. Ho era o no? Sí. Ah, veus? I que aquest... després és una de les coses que tenia que comentar. Aquest el van contractar per assessorar, perquè la cosa sembla real, no? No que només sortissin corrent a càmera lenta, coses que no passen a la realitat, no? Podries sortir? I aquest tio era bomber i socorrista, i el van fitxar i s'interpreta ell mateix, perquè es diu igual que la realitat, diguem. Ah, collons! Em sembla que li deia Newmy, però es deia Mike Newman. Hòstia... Molt bé, Jordi, això és profund, Sí, no? I això ja ho pagaven Hasselhoff. És que s'entrava la llengua, quan parla. Sotheby's, es deia la casa de subhastes. Hi havia la Stephanie, en Matt Brody, que era aquest que hem vist corrent per aquí, ara també eren els clàssics. Sí. És que aquí, ara explicar-ho és complicat, no? Sí, no cal. Però si veiéssim les fotos, són espectaculars. La Caroline Holden, que era aquesta, la que hem vist que anava amb el biquini negre, que era una de les mítiques que també recordava jo. Bueno, són totes noies Playboy, Sí, n'hi havia unes quantes. Van acabar totes... N'hi ha unes quantes. Bueno. Una altra rossa que no surt aquí al videoclip és la Shawnee. Aquesta era molt típica, ja sortia des del primer any. Aquesta va sortir en una pel·lícula d'en... Com es diu aquell dels arts marcials? Que s'ha espatllat molt, que és molt gros, que va amb una cua... Ah, l'Steven Seagal. L'Steven Seagal, surt amb una de l'Steven Seagal, que l'única cosa que fa, pobreta, és sortir de dintre d'un pastís ensenyant els pits. Bueno, sí, és veritat, me'n recordo de l'escena. La mare que em va parir. Sí, i va sortir-hi perquè en aquell moment devia estar... Clar, estava fent de socorrista. Clar, és que és molt bèstia. I van dir, la fotrem a dintre un pastís. En aquest aspecte va ser molt bèstia aquesta sèrie perquè, hòstia, és que es feia una explotació bestial del cos femení. Era una mica masclista. El masculí poder també, però bueno, sí, però en qualsevol moment et colaven un biquini sense sentit allà, era una mica masclista, per no dir molt. Bastant. I en Mitch era l'exponent màxim, era Mitch Buchanan igual a Rubiales Federació Espanyola. Més o menys. Igual. Que he vist la caràtula d'aquest episodi, encara no te l'he ensenyat, però hi ha la foto típica. Allà saps com en George Gitant l'altre dia? Sí. Pues m'ha recordat molt aquella foto. Corrent i mirant... No, estan posats allà ben posadets. Ah, molt bé. Com en plan orla una mica, i després te l'ensenyaré. Va. I també hi havia la Summer, no sé si te'n recordes? I a mi m'agradava moltíssim la Stephanie, la que feia de Stephanie, que era aquella que era com poder un plet més gran, no era tan rossa, amb els cabells curts, era més normal. Sí, era normal, no era tan inflada, diguem, inflada d'alguns llocs. I hi havia en Hobie Buchanan, el fill, que aquest era un perla de cuidado a la realitat també. Ah, sí? Sí. Has posat coses del perla. Molt bé. I hi havia en Garner, que a mi m'encantava aquest tio, és el que feia de policia, el negre, amb el seu quad, arribava sempre allà... No cardava massa res, Bueno, però tenia un paper distret. Sí. Hi havia aquell... Tu has posat també... Què he posat jo? L'Slater, com es deia? Sí, el Kelly Slater. Aquest era surfista. Campió del món 11 vegades. Va sortir un merder de temporades. Sí, sortia allà amb les taules fent el beneit. Sí, qualsevol... Clar, qualsevol cosa així que cridés l'atenció era bona per posar-la. I bueno, aquesta sèrie bàsicament havia d'anar de la història d'un grup de socorristes a les platges de Califòrnia, molt guai tot, bla, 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 i ja va començar sent així i bueno, va desembocar una mica amb tot d'històries amoroses, era com el salsa rossa una mica del món del socorrisme americà, potser. Van acabar tots liats entre si. I estava ambientada a Califòrnia fins a la 10ª temporada, que se'n van anar a Hawaii. Suposo que la cosa devia anar baixant i van dir, com ho remuntem això? Ens anem a Hawaii.
No ho sé. Pot ser. Jo l'únic que recordo de Hawaii i que ho he recordat és que van canviar el color dels biquinis i dels banyadors, que eren grocs. Te'n recordes que ara ho hem vist? Potser eren daltònics a Hawaii. Ni idea. No ho sé. El groc el haguéssim vist o no, si són daltònics? Jo tinc problemes amb els vermells i marrons. I el groc, jo el veig groc. I el banyador aquí de la Pamela, com el veus? Hosti, mai havia vist que portés... Hòstia, savi. Ai, en fi. Res. I vols saber una curiositat? Home, i tant. Que li van proposar, quan feien el càsting, li van proposar amb en David Meca, si volia participar-hi. A la sèrie. Clar, perquè és actor també. Bueno, ha fet de presentador en algun episodi. Sí, pot ser que fes també d'algú d'Indiana Jones, aquest nano. Ah, sí? Hòstia, això ho haurem de buscar. Sí, jo el recordava... Potser m'he tirat molt a la piscina, però... Jo el recordava d'haver participat en algun programa com allò... Sí, convidat especial. Sí, coses d'aquestes. Anava parlant de plàtanos, sus plàtanos i Canàries i... Pues es veu que li van proposar. Ah, collons. I ho va refusar. Què dius ara? Sí. No hi ha res com anar de sobrat. I tant. Potser no li veia futur a la sèrie. Potser a veure enmig i es va collonir, Va durar 11 anys. I saps a qui també li van proposar? Perdona. Qui va fer càsting per aquesta sèrie, entre d'altres que ja no m'he ni apuntat? Qui? El Leonardo DiCaprio. Caramba. I es veu que van dir que no. Que què? Havia de fer de fill d'en Mitch Buchanan. I enmig va dir... És massa gran pel paper. Aquest tio m'eclipsa. És massa gran pel paper. Bueno, en aquella època devia ser un pipiolo que no devia conèixer. Aquí potser sí que ja pagava ell, doncs, i no tenia prou pasta per pagar amb en DiCaprio. No ho sé, perquè de fet, ara que dius això, el que he vist és que als Estats Units la sèrie no va tenir èxit. La produïa ja és cardat, La produïa la NBC. Clar, això és com si ven del plano triomfa aquí, Sí, doncs mira, es veu que no va xutar gaire bé. I a partir de la segona temporada, saps qui va fotre bitllets? Per tirar l'assumpte endavant. Es va fer productor. En Hasselhoff. Hòstia. Sí. Que és la manera d'anar més ben servit, I mira, fots bitllets, actues, pam, protagonista... Dirigeixes, toques cuixa... Fas de tot. Aquest puta havia tocat cuixa com un beneit. Com en George i Dan. Com en Rubiales. Les festes de després de cada rodatge, devien ser un bon sopar. Ai, mare meva. Ens censuraran a Rússia un altre cop. No, vols dir? No, allà toquen cuixa. Sí. I te'n recordes que hi havia molts planos a càmera lenta? Sí. Que era un clàssic, no? Home, clar, a la que anaven a fer el rescat i abans de saltar a l'aigua... Bueno, però no em diràs que tu l'escena del Niwi saltant contra la ona no l'havies fet fars de vegades? A càmera lenta no. No, a càmera lenta no. Sí, tant. Però, I sense el flotador, que el trobava a faltar. Sí, però aquell flotador és molt molon, Però n'hi ha unes quantes de càmeres lentes, és que sempre te les hi colaven. De fet, al tràiler que hem vist ara de la intro, jo diria que el 70% és càmera lenta. Totes les presentacions són amb càmera lenta. D'enmig corrent mirant cap a una altra banda, enmig corrent mirant fixament a la càmera, la Pamela per sota l'aigua, la Pamela així quieta, un plano, un escombrat de baix cap a dalt. En fi. I es veu que en Hasselhoff en alguna entrevista va dir que això era per reduir costos, perquè s'allargava a càmera lenta, amb menys estona de rodatge, omples una mica més d'espais. Era un visionari, el cabron. Era un visionari, aquest home. El que llegeix tothom i diu, clar, que collons vas estalviar-te, el que tu fas és perquè es vegin bé els planos de la carn, de la cuixa. Clar, i perquè se't vegi bé a tu, el fibrat que estàs. Home... I en fi, què va passar després de la Pamela? Bueno, de la Pamela. Bueno, que van venir totes una darrere l'altra. La cua de noies que van anar sortint. Clar, és que a mi m'ha quedat gràcia perquè aquí tu has posat, què has posat? Això, no volia la Pamela Anderson pel paper perquè deia que els seus pits podien desviar l'atenció cap a la resta de l'equip. Home, vés a la merda. Sí. Clar. No volia que l'eclipsessin. És que no n'hi ha ni una. Però clar, al final si no l'haguessin ficat una mica de pits a l'assumpte, poder no hagués anat a la tercera temporada d'aquesta sèrie. I després de la Pamela hi va sortir també... La Carmen Electra i la Jenny McCarthy, que eren noies Playboy. Totes. Sí. I la Pamela també, evidentment. Clar, és que el puta anava a lo segur. Bueno, devien saber quan anar a buscar... Jo, a veure, quin pressupost tinc? Tipus. Hòstia, David, next year it's... My friend. It's complicated. Bueno, vaig a veure el meu amic del Playboy i ja està. I això entre ells s'ho maneguen. Ells s'ho van fent. Vaig fins a la casa Playboy a veure què tenim avui. Ja està. I tot això, hòstia, era molt sexista aquesta sèrie,
Hi ha coses, moltes coses, te les mires amb visió d'avui, és que no de fa uns anys. No pots, dius, no encaixa. I se't fa estrany inclús com cony es podia deixar fer aquestes històries. I, bueno, el que abans comentàvem amb Mike Newman, que era aquest el més gran poder, que hi va ser moltíssimes temporades, i jo era el que tenia més carinyo. Home, perquè era el que ho feia més bé, sense ser actor. Era el més natural. Era el que ho feia més bé. Era ell bé. mateix. Hòstia, no es veia cap tipus de sobreactuació. I, en fi, i abans també que comentàvem... Què has dit? Que el nen era xungo. El nano, que n'hi va haver dos. Un de petit, no sé si te'n recordes, quan el van canviar, jo me'n recordo aquells moments, saps que a vegades en sèries canviaven de cop el personatge per l'edat o perquè deia aquí us quedeu... Això va passar i me'n recordé tota la vida... El cor de la ciutat. Amb en David del cor de la ciutat. Va ser... Traumàtic. Sense sentit. Home, per favor. En aquest cas, com que creixia, doncs va buscar-ne un altre. I el cabron era el gran. En Jeremy Jackson, sí. Que aquest va aguantar molt fins que li van dir nano, li van fotre una cosa i el van cardar al carrer perquè es veu que era la festa, l'alcohol, les drogues i sí, es veu que era un festival. I inclús aquest va participar al Gran Hermano VIP d'Anglaterra i el van fotre fora al cap de 3 dies perquè volia despullar una dona, una de les concursants, sí, un pesa. I també he llegit que el van detenir per fotre una pallissa a la seva parella. Mare de Déu. Un perla de cuidado. I aquest va fer de fill d'enmig, El què? Era el fill d'enmig. Aquest Buchanan. Feia de fill d'enmig Buchanan. Imagina't. Sí. Clar. En fi. Tu quién eres? Soy el hijo de mig. Carta de presentació. Clar. Mig són. En fi, i tu diries que amb una sintonia com la que tenien n'havien de fer versions. Ai. No, és una versió que he trobat jo del 2005. Una versió de la música. No és una versió que ens puguin censurar a Rússia tipus Tractor Amarillo. Això no ho saps mai. Rússia és molt imprevisible. Sí. I he trobat una versió que van fer el 2005 i que va arribar al top 5 de les llistes d'Anglaterra. Mare meva. Aviam si et sona. D'Anglaterra? Hòstia. I'll be ready. Què és aquesta joia? De Sunblock. Què n'has de dir? Quan surti d'aquí me'n vaig a la platja, Sí? I tant. Sona molt dels 2000, aquesta? Bueno, a mi em sona de quan em sona, però no m'havia sonat mai aquesta. No, però del tipus d'això, que sona molt d'aquella època, dels 2000. Sí, home, sí, clar, sí, això sí. La deixem de fons? Deixa-la de fons, home. Així és que hem de parlar. De fotre tralla. Mare meva. I què? Bueno, també tenim això del surfero aquest, que has dit que havia guanyat no sé quants mundials. 11 campionats mundials consecutius. Ojo, Era un fletxa. Sí. Un fletxa era el tio. Molt bé. I, bueno, potser en aquella època també competia sol, però no hi havia la bujor que hi ha ara pel surf. Pot ser. Però no. Era un tio que... Em sembla que va fer videojocs i tot. Ah, sí? Sí. Saps com aquell, el de patinatge, un skater que va fer molts? Sí, que va ser molt típic, ara no me'n recordo. Molt bé. I va ser la típica sèrie que van anar passant perfils d'aquells jovenets que estaven catxes amb abdominals amb rajola, com per exemple a la 10a temporada de Hawaii. Tu sabies això? No. I va sortir en Jason Momoa, que és en Drogo? Com es diu? El Drogo? El senyor dels anells, desgraciat? Pues home, la merda. Joc de trons, tio. Això, és que no me les sé aquestes coses. Ja saps. Per això estàs tu aquí per posar senya a l'assumpte. Doncs, sí, i va sortir a la temporada 10, que ja eren a Hawaii. Amb banyador groc. Suposo. Era socorrista. Ell era hawaià, és hawaià. I va sortir a Hawaii. I he llegit alguna entrevista que deia que no li va anar gaire bé, perquè després d'això, després de participar, no l'agafaven enlloc. No l'agafaven, perquè deia que molt abdominal, però que no tenia ni puta idea d'actuar. En Mitch va anar a Hawaii també o no? En Mitch sí. O sigui, també va anar a Hawaii el cabron. Sí. Imagina't, Mitch. És la maledicció d'en Mitch. No sé, estan freguent si veure algun episodi d'aquests,
perquè ara quan he mirat algun vídeo hi surt una rossa corrent que sí que m'he recordat d'aquest perfil, en banyador groc, però no me'n recordava que hi sortia en Momoa. No, està bé. Cadascú se'n recorda el que se'n recorda. Sí. No, és el que hi ha. Bueno, els flaixos que flaixos, la teva ment. Sí. I mira, ara que som aquí, podem ficar un moment la sintonia de Hawaii? Tu fes el que vulguis. I a rebentar-ho tot? Uf. Era com un mix de l'anterior. I veurem també... Sí, veurem biquinis, bàsicament. I podem Momoa, no sé. A Hawaii hi ha molt biquini, però això és normal, treure. Biquini. Més biquini. Biquinis grocs. Aquí en Rubiales es torna boig. No veig en Momoa, Ui. Lo típic que veus. Ai, tal. La mateixa visió, i tala. Enmig Buchanan amb camisa hawaiana. Jordi, això és insuportable, No, ara no paris a veure si surt amb... Oita, el Newman sí que hi és. I hem aclarit una cosa. Anaven amb banyadors vermells, els nois. I van amb els ulls oberts per sota l'aigua. I aquí sortia Momoa. L'has vist? No, era Momoa. Sí. En fi, les imatges típiques de socorrista que no veus a les platges de per aquí. Déu me'n guarda, En fi, doncs aquesta és la sintonia de Hawaii, que la deixarem així de fons fins que s'acabi. Li queden res, 40 segons. Val. Què més n'hem de dir? No sé. Què? Clar, quan hi ha sèries que tenen èxit, tothom hi vol sortir. El Miyagi va sortir? En Pat Morita? En Miyagi va sortir a la sèrie. Va fer, crec que va ser, no sé si la primera temporada dels primers episodis. No es devia pas afogar, pobre Miyagi. No ho sé, em sembla que era el pare d'un que hi sortia o alguna cosa així. I també hi va sortir un... Què passa? Però de qui vols que fos el pare, en Pat Morita? D'algú que... D'un socorrista, no? No ho sé, em sona... No, home, no. Total, que hi sortia el senyor Miyagi. Val. Que no es deia senyor Miyagi, ja no sé com es deia. I també va sortir en Hulk Hogan. Mare de Déu. Lo típic, aquella època... Doncs... Que ell, de fet, lluitava amb un body de color groc, en Hulk Hogan. Sí, és veritat. No sé si feia de socorrista o el salvava o no, què. Que en Hulk Hogan també va sortir a l'equip A. Aquest sí que me'n recordo. I em sembla que també va sortir a Rocky. Sí, és veritat. A Rocky 3. Però l'entrenava o alguna cosa? L'ajudava o què feia? Un combat. Bueno, pots comptar. Allò que han de sortir a tot arreu, aquesta colla en aquella època. Algun dia potser hauríem de fer un programa dedicat a la lluita lliure, Perquè veu una època... Tu no havies mirat com es deia allò? doble F, no sé què. No havies mirat? Que hasta venien a Barcelona. No sé si el Sant Jordi o això no fa bastant. No, però vull dir que aquella època venien Hulk Hogan, el Guerrero, l'Enterramorts, tots aquests. En fi... Hòstia, com està degenerant això. Mare de Déu. Ja, clar, i ara m'hi fots aquest comentari, a més ja és per engegar-te a prendre pel cul. No. Me l'he trobat. Sí, clar que te l'has trobat. Però és que no té mèrit. On no ha sortit aquest senyor? Tot arreu. Expliquem de què parlem. En Hasselhoff, o sigui, va veure una pel·lícula de Bob Esponja. Que també hi sortia l'Antonio Banderas, Ah, sí? Jo és que no l'he vista. Potser m'he passat, també. He vist una... Però crec que sí que sortia. He escolat amb calçador. Hòstia, no, sembla que sí que sortia. Van fer una pel·li d'en Bob Esponja que era com meitat dibuixos, meitat realitat. Saps com aquella d'un conill que sortia de la NBA o alguna cosa així? No saps de què parlo? Home, clar que sé de què parles. Doncs és que no me'n recordo com se diu. Home. Bueno, és igual, d'aquesta que són un mix. Doncs hi sortia en Hasselhoff fent de socorrista, evidentment ambientat amb en Mitch Buchanan, i els portava amb en Patricio i ell. Sí, a l'esquena, nedant, i li deia, més ràpido, i fotia com un torpedo. He vist l'escena al YouTube, El resum seria bastant... O sigui, si ens ha semblat lamentable veure els episodis de Baywatch... I el trist és que també devia pagar-ho ell, això. Pot ser. Veure aquest tall és frapant, podríem dir, no? En fi... Bueno, sí, res. Jo no recordo quina hora el feien. Jo crec que ho feien a les 7, Jo recordo que era quan arribava a casa. Pot ser. Però no sé si ho feien a l'estiu, ho feien a l'hivern... No. Jo recordo els estius, quan ja estàvem de vacances de col·le, que a la tarda, a les 3 o a les 4, després del Telenotícies, feien el Cotxe Fantàstic o totes aquestes sèries. Hòstia, però a mi aquesta em sona de més tard. Potser eren reposicions i les feien més cap al tard. Pot ser. En fi,
Baywatch Nights, això és el 95 van fer un spin-off, no sé com es diu això, que era el Baywatch Nights, que he vist que hi havia com un coronel o alguna història. Es veu que l'argument representava que, saps que sortia com algú vestit com de policia, com marró, un verd com militar? On? A Baywatch. Sí, alguna cosa així. Poder era dels guardacostes. Pot ser. Doncs era com que aquest era amic de Mitch Buchanan, s'havia ratllat molt i s'havia fet detectiu privat. I en Mitch l'ajudava. I sortien a les nits a patrullar. Sí, en Mitch també sortia amb aquest merdot? Sí. Hòstia, amb aquest home, això li va costar un dineral amb aquest home. No ho sé. Mare meva. Jo crec que no va tenir gaire èxit. I finalment... però prou que aguanta el senyor. Clar, devia guanyar calés si no s'hagués hagut d'arruïnar. Home, amb el cotxe fantàstic devia guanyar una morterada que si la va gestionar bé devia tenir per produir... Home, què collons ha de gestionar bé si es va estar 12 anys pagant aquest merdot? Bueno, perquè devia tenir pasta i encara en deu tenir. No crec pas que... No crec que s'arruïnés, perquè si el 95 encara es va veure en cor de fer el Baywatch Nights... I el 2017 van fer la pel·lícula, no? Jo no ho sabia. Jo no l'he vista, Quan ho has apuntat i he vist el... Però sé que la va fer el Dwayne Johnson, Sí, que sortirà, que fa de mig. Hòstia santa, és que, clar, és que no res... La comparativa, si fiques en Mitch Buchanan corrent així de cara a la càmera amb aquest, clar, és que en fa dos com a mig. Clar, i també deu sortir amb càmera lenta. Suposo que sí. La veritat és que no ho he mirat, Bueno, però Déu-n'hi-do. Bueno, ho hem fet. Ho hem fet. És estiu, no ens ho tingueu en compte, hem buscat alguna cosa que fos refrescant. Sí, i més que recordar la sèrie en si, recordar aquells moments quan el miràvem. I en fi... No sé. És la segona setmana seguida que faig un capítol a contracor. Ah, sí? Jo no sé si aguantaré una tercera. La passada també, Les cançons de l'estiu? Les cançons d'estiu, però és que això, Baywatch, jo no sé què ens espera, Que durant aquella època la miraves? Sí, però ja clar, jo he madurat, Jordi. I ara ja tremolo què serà el proper tema que voldràs tocar, perquè clar, em vas inflar el cap amb l'equip A. Te'l deixo triant a tu. Sí, clar, ja hi som. Ai, per favor, en Mitch. Doncs res més per avui, no? M'agrada molt saber que el tio s'autofinançava, Està molt bé això. Home, ja que ningú t'ho vol pagar, està molt bé. Et pagues tu la festa. Ole tu, Mitch. Sí, senyor. No. I res més, ho deixem per aquí o què? Sí, deixem-ho. Sí? Deixem-ho. N'has tingut prou o no? Jo sí. Sí? Sí. Ens anem ara quan s'acabi anem a mirar un capítol? No, ens anem a la platja directe, a trencar les ones, saltant amunt. Jo tinc un banyador vermell. Anem a comprar els socorristes d'ara amb els d'aquella època? No físicament, vull dir... Has dit comparar o comprar? Comparar. Ja com salten del seu... Saps que estan amb aquelles... La caseta, que jo crec que baixen per l'escala a poc a poc. Les casetes no són iguals, No, però estan alçades. Aquí els veiem al vídeo... Tu has vist les casetes de Califòrnia, però saltaven per la brana d'alt a baix. Jo crec que aquí no salten. És viure sense límit. Allà salten, cauen a terra i miren ja amb qui els està mirant. És que arribes ja fos... En fi... Vinga, va. Lo de sempre, compartiu. Sí, feu-nos algun comentari. I si ens hem oblidat alguna cosa important d'aquesta sèrie, que segur que ens n'hem oblidat, perquè l'hem passat molt al paral, ens ho comenteu per les xarxes. Alguna cosa important, Sí, d'aquelles que no es pot viure sense saber. Alguna cosa que s'ha de saber. Alguna dada bàsica d'això. En fi... Acabem amb la Madonna. Com diries tu, després d'un merdot de programa com aquest... Només hem d'acabar amb una diva, acabem amb la Madonna i una cançó que bàsicament us demanem disculpes pel merdot de capítol que hem fet. Désolé, je suis désolé. Jo ho estic també. Mon amor. En fi, canalla, ens escoltem al setembre. Això, que volem passar un bon estiu, passeu per l'ombra sobretot. I no us acosteu a la platja. Adeu. Salut.
Forgive me.